tenim les mesures de screening, eh, de diagnòstic precoç. I de fet aquí, doncs, eh, eh, des de fa temps doncs ja s'està recomanant que totes les dones de més de 25 anys eh, tinguin eh, un control ginecològic. També s'està recomanant que les dones de més de 50 anys es puguin fer una mamografia i el que s'ha implementat recentment com a cartera de serveis en tot el territori català és screening pel càncer de colon i de recta, que comença a partir dels 50 anys i el que està previst és que a final de 2017 totes les persones de Catalunya que estiguin en aquest període d'edat hagin rebut una convocatòria per fer-se un test de sang ocult en femta.